Bon dia, gràcies per venir, aquí està la premsa. Com saben, venim fent feina des de fa mesos, des del Consell de Mallorca, per impulsar la responsabilitat social dins d'aquesta institució, perquè volem que se converteixi en una política emblemàtica, no només d'aquest equip de govern, sinó del Consell de Mallorca com a institució. No? I per arribar fins aquí, ja vàrem fer una gran passa, la passa més important de la legislatura, diria jo, fa uns mesos, en la creació de l'Oficina de Responsabilitat Social del Consell de Mallorca. Aquesta oficina ens ha permès avançar en alguns aspectes, sobretot de caire intern, com han estat la reserva de mercat, o l'impuls o la creació de la unitat estadística, que és un element fonamental per a la major transparència de les dades, de la informació que genera el Consell Insular de Mallorca. Però avui, el que venim a presentar és una passa més que dona el Consell amb l'impuls de les polítiques de responsabilitat social, una passa cap a l'exterior, cap al foment de la responsabilitat social a dins la societat mallorquina. I per primera vegada en la història del Consell de Mallorca se destinarà una línia de subvencions precisament en el foment de la responsabilitat social entre les entitats de Mallorca. He de dir que mai cap institució del nostre entorn, de les Illes Balears, no ha tingut una iniciativa com aquesta, de fomentar directament la responsabilitat social en el marc de les entitats. Destinarem 156.000 euros en aquesta primera convocatòria, que anirà des del mes de juny d'enguany, del 2018, fins al maig de l'any que ve, el 2019, és, per tant, una convocatòria plurianual. Amb aquesta convocatòria volem donar suport a les actuacions de foment, promoció i divulgació de la responsabilitat social corporativa. Amb aquestes subvencions volem donar suport a les iniciatives de responsabilitat social d'associacions, fundacions, confederacions empresarials, sindicats o col·legis professionals perquè apostin per la responsabilitat social corporativa tal com hem vingut fent el Consell Insular de Mallorca. Vull destacar també que, considerant que és una condició indispensable que les activitats subvencionables, les activitats que se presentin en aquesta convocatòria, s'emmarquin dins una o més d'una de les temàtiques que per nosaltres són la base de foment de la responsabilitat social. No? Volem accions que se corresponguin, per exemple, amb els objectius de desenvolupament sostenible de Nacions Unides i de competitivitat sostenible, o en l'agenda 2030 de la Unió Europea. Activitats, per tant, vol dir això, que fomentin, promoguin, divulguin oportunitats de negoci, millora de les negocis existents, innovació, millora de context competitiu, finances sostenibles que generen els objectius de desenvolupament sostenible a les empreses i a les activitats professionals. En segon lloc, activitats que promoguin, que fomentin la responsabilitat social com a eina de gestió estratègica. Activitats que donin a conèixer el model de gestió integral ètica i socialment responsable i les eines que existeixen per fer aquesta política en el mercat. I finalment, el tercer eix que jo destacaria seria la responsabilitat social i les aliances amb el grup d'interès. Per tant, activitats que fomentin, promoguin, divulguin la implantació de models de gestió de les relacions amb el grup d'interès. Aquestes són la base general en què se presenten aquestes convocatòries i subvencions, però per entrar més en el detall de com s'han plantejat aquesta convocatòria, m'acompanyen la Cristina Ballester, directora insular d'Hisenda, Pressupostos i Projectes, que serà aquí, els explicarà. Bé, els objectius ja més concrets d'aquestes activitats que plantegem a la subvenció són, en general, divulgar els valors i la cultura de la responsabilitat social i fomentar, sobretot, el coneixement entre els consumidors, les administracions públiques i el teixit empresarial de Mallorca, implicar la societat mallorquina amb aquest coneixement i la inclusió d'estratègies de responsabilitat social per aconseguir un creixement econòmic de l'illa d'una manera més sostenible, reforçar l'utilització de pràctiques que millorin les condicions socials dins àmbits de treball, la diversitat de plantilles, la participació dels treballadors, voluntariats corporatius, igualtat d'oportunitat i conciliació laboral, orientar les empreses, organitzacions i també treballadors autònoms sobre els beneficis tant econòmics, socials i mediambientals potencials que té la inclusió d'aquestes estratègies de responsabilitat social, donar instruments i donar eines de com posar en pràctica aquestes estratègies i dur-les a terme, i en general, com ja ha dit el meu conseller, són activitats que duguin o conduguin a poder aconseguir els 17 objectius de desenvolupament sostenible que marca l'Agenda 2030 de la Unió Europea.
Les línies d'actuació són bastant àmplies, hi ha campanyes de comunicació i divulgació o publicacions, tant organització de conferències com congressos, seminaris, fòrums de debat adreçats sobretot en el sector empresarial però també en el públic en general, programes formatius o activitats d'una naturalesa similar i programes d'assessoria o consultoria a tercers. Moltes gràcies.